juntsperblanes.cat. Aquesta és l'adreça de la plana web que ha presentat aquesta tarda la candidatura formada per Esquerra Republicana, la GERC i reagrupament.cat a Blanes. Segons ha explicat la cap de llista de la coalició, Conxita Buldú, el que vol la seva formació és facilitar al màxim l'accés a la informació del partit i per això han apostat per les tecnologies 2.0. En el cas concret del web que s'ha presentat a la Casa del Poble, Buldú explica que és una plana senzilla però plena de continguts interessants. Tothom que vulgui saber qui és la candidatura, qui encapçala la llista, les notícies que s'han anat produint al llarg de tots aquests dies de campanya, pot estar en contacte amb nosaltres també i bé, des de la pàgina d'inici on surten totes les notícies fins als diferents apartats, la llista, la candidata, un apartat de proposa'ns on ens poden proposar les idees que tinguin o suggerències. A banda d'aquestes eines, a la plana web Junts per Blanes també s'hi pot trobar un perfil de tots els membres de la llista, així com descarregar el programa electoral complet de la formació. Es poden trobar enllaços a les planes dels 3 partits que formen la coalició i també accessos directes a diferents xarxes socials des d'on es pot opinar. Durant l'acte de presentació de la plana web han acompanyat a Conxita Buldú el número 3 de la llista, Josep Maria Garcia, membre de reagrupament.cat, i Assumpta Pla, presidenta d'Esquerra de Blanes i número 4 de la llista.